Avui a la nostra escola tornem al barri Progrés de Badalona. Avui visitem l'escola Betúlia, que dediquen les tardes de divendres a realitzar la nostra escola. Toca rematar els plans. És per això que els nens i les nenes de 5è del Betúlia es posen en grup per acabar d'enllestir la matèria. Ara anem a enganxar les fotos que vam portar a tots i hem ficat els noms de quins plans són al darrere. I ara els anirem a enganxar fora. Fora perquè tots els altres cursos mirin els plans que hi ha i les fotos que hem enganxat i els dibuixos. Molt bé, escolta'm, Joan, i per què serveixen els plans? Doncs per fer, per exemple, que les pel·lícules quedin més bé, que no siguin tan avorrides ni quedin més avorrides. Una vegada han acabat el mural, és moment de posar-se a treballar el guió. Hem treballat en grup els guions i també hem fet els plans. Pla general, pla sencer, etc. Sembla molt divertit perquè és una manera de treballar tots en grup. Molt bé, molt xuli. Hem escrit un guió aquests grups i després els hem escrit a l'ordinador i després hem ajuntat dos grups i hem ajuntat dos guions. Perquè així aprenem també a conèixer la manera d'idees que tenim i... On aneu ara? On aneu? Ara anem a TIC per passar-ho al guió en els dos grups junts. Molt bé, vinga, va, anem. Ara amb els grups ho estem passant a l'ordinador entre dos grups i ara quan acabem ho ajuntarem tot. Tot el tema del guió i tornar-lo a escriure és una mica difícil. Com ho fem això? Un dicta i l'altre escriu? Sí. El treball en grup dona molts bons resultats. En el cas del Betúlia, una història que us deixarà bocabadats. Nosaltres no direm res. Només us direm... Ai!